La majoria de les vegades que anem al pediatre o al metge perquè ens trobem malament és perquè tenim una infecció. Aquestes infeccions habitualment estan produïdes per virus o bacteris que fan que el nostre cos es debiliti. Per intentar evitar aquestes infeccions ho podem fer mitjançant les vacunes o gràcies a les vacunes. Les vacunes són aquestes injeccions que quan anem al pediatre ens posen als braços. Llavors, com fem aquestes vacunes al laboratori? El que fem és fer créixer aquests virus o aquestes bactèries en el nostre laboratori per intentar debilitar-los i així poder-los ficar al nostre cos sense que ens fiquem malalts. Una altra manera és, en lloc de posar els virus o les bactèries senceres, és ficar-ne petites parts. Aquelles parts que són les més importants perquè el nostre cos sigui capaç de muntar una resposta contra elles i així estar més forts i preparats per si algun dia realment ja estem en contacte i evitar que patim una malaltia. De fet, els nostres avis, malauradament, han hagut de patir moltes més malalties de les que patim nosaltres i malalties com la verola a dia d'avui ja estan eradicades o el sarampió i la pòlio és molt difícil que les tinguem gràcies a les vacunes que hem rebut.